Qui porta endavant tota aquesta carrera espacial? Perquè Xina va per darrere i també, o sigui, estem ara mateix també en Star Wars, la guerra per les galàxies. Sí. Sí, ara mateix, afortunadament, el que coneixem com a Star Wars, que era lo que, allò, quan Reagan i quan les tensions internacionals en el que era la Unió Soviètica, no? Que avui en dia podria ser Rússia, no? I el bloc occidental, els Estats Units, en aquest cas, pues, no a nivell de defensa de satèl·lits i tot això, però a nivell de defensa per arribar a la Lluna, per també arribar a Mart en possiblement 2 dècades. Arribar a Mart parla de una tripulació humana i sobretot de cara a l'extracció de minerals d'asteroides, el que és la mineria espacial, que cosa que pareixia ciència-ficció fa 20 anys, pues sí, hi ha una carrera on està la NASA, que segurament ja està subcontratant moltíssim a l'agència d'Elon Musk, recordem, és l'home més ric del món i que ha creat en 15 anys una agència espacial, SpaceX, SpaceX, que realment ara està fent multitud de llançaments, ja porta més d'una vintena en el que portem d'any, està portant tripulació a la Estació Espacial Internacional, que té aquest conflicte també entre Rússia, recordem que l'Estació Espacial Internacional és de Rússia i d'Estats Units principalment, no? I de més països, però són els blocs principals, no? Pues també està passant per una xicoteta crisi, no? I Xina són els grans, bueno, i en menor medida l'Agència Espacial Europea, pues són els països que estan ahí pues en una segona carrera espacial, evidentment.